Hola, què tal? Benvingudes, benvinguts a un nou espai de l'entrevista Canal Terres de l'Ebre. Avui els avanço, avui parlarem sobretot d'educació, perquè tenim el plaer de comptar els estudis d'aquesta casa amb l'honorable conseller d'Educació de la Generalitat de Catalunya, el senyor Josep González Cambray. Senyor González Cambray, benvingut, moltes gràcies. Moltes gràcies, molt content d'estar aquí amb vosaltres. De fet, volia començar per aquí, conseller, des que ha estat nomenat recentment a finals de maig. És la primera visita institucional que heu fet a les Terres de l'Ebre, no? És la primera visita a les Terres de l'Ebre i el primer que vull fer és agrair tota la feina que s'ha fet dins de la comunitat educativa per tal d'acabar un curs amb les escoles obertes i les escoles segures. El sistema educatiu català ha estat a l'alçada i això ho hem aconseguit entre tots. I, per tant, si em permet, voldria felicitar a tots els equips directius, els mestres, el professorat, tots els professionals que entren en un centre educatiu i també, important, el comportament de les famílies, de l'alumnat, dels ajuntaments, tots els ajuntaments que han estat al costat de la comunitat educativa i també del Departament de Salut, per fer-ho possible. Ara en parlarem del curs, del curs que just acaba d'acabar. Abans de res, voldríem dir que Josep González Cambray és lleidatà, sí. Enginyer tècnic industrial i llicenciat en màrqueting, ha estat professor. Podem dir que ha desenvolupat tota la seva activitat professional dintre de l'àmbit de la funció pública, no? Bueno, també he estat a l'empresa privada. Vaig començar a l'empresa privada com a consultor de qualitat. Des de la enginyeria vaig fer uns anys d'exercici de consultor i auditor de la qualitat i després la meva carrera ha evolucionat a l'administració pública amb diferents càrrecs de responsabilitat. Ara sí, parlem d'això que vostè estava apuntant. Com a director general de centres públics del Departament d'Educació del 2018, si no recordo malament, sí. Va ser un dels responsables durant la pandèmia de la Covid del dispositiu de retorn, no? a les aules i bé, tota aquella, si m'ho permet dir així, moguda, no? que es va viure a inici del curs, tant, sí. A primera, secundària, sobretot. Ara que ja s'ha acabat el curs, conseller, quina valoració cal fer-ne? Bé, tota la feina la fem en equip, per tant, va ser tot el Departament d'Educació que estava al darrere de les escoles obertes i escoles segures, però és ben cert que vaig assumir directament la gestió dels protocols. I, per tant, la valoració seria que hem viscut un curs inimaginable, diferent al que havíem viscut mai i que, si ens ho expliquen, fa uns anys no ens ho haguéssim cregut. I el sistema educatiu, en la línia del que li deia a l'inici, ha sabut adaptar-se a una situació, ha sabut fer coses diferents de com les havia fet mai, perquè ens havíem d'adaptar a una pandèmia, havíem d'aplicar uns protocols sanitaris al servei de la pedagogia i per tant, el balanç és que tot el que hem après de la pandèmia ens ha de reforçar el sistema educatiu català. Nosaltres hem de començar una nova etapa del sistema educatiu amb les línies i polítiques educatives que tenim engegades de transformació educativa, iniciar les que calgui de noves, però sobretot i també aprendre de tot el que ens ha ensenyat la Covid dins del sistema educatiu català. No em negarà, conseller, que bastants de sindicats, per no dir tots, i també algunes associacions de pares i mares van ser bastant crítics, podem dir, a l'inici del curs passat. Sí, i tant. De fet, estàvem en un moment, en una situació que no havíem viscut mai. I, per tant, les incerteses, les pors, els neguits, eren pràcticament inevitables. Nosaltres els escoltàvem. Sempre escoltar tothom i sempre diàleg amb tothom. El que sí que teníem molt clar és que des del Departament d'Educació havíem de posar tots els mecanismes, totes les eines possibles per tal que les escoles estiguessin obertes i per tal que les escoles estiguessin segures. I un cop fem balanç a final de curs, el que sí que podem comprovar és que ens ha funcionat. Les escoles no han actuat com a amplificadores. No hem hagut de confinar, no hem hagut de tancar cap escola ni cap institut en tot el curs. Només hem tancat 90 centres de 5.400 i eren centres petitons, o llars d'infants o escoles rurals. I, per tant, la nostra feina com a Departament d'Educació era, un, escoltar tothom, ser sensibles amb les incerteses, les pors i les inquietuds, però alhora prendre les decisions, que en aquest cas van ser, hem d'obrir les escoles. Una decisió, com dèiem, que ara que ja s'ha acabat aquest curs, vostè em fa una valoració positiva, perquè, de fet, no s'ha interromput el funcionament habitual de les classes. Però el que li vull preguntar és, gràcies a això, s'ha recuperat una mica el retard que del curs anterior podíem portar pel confinament que va haver? Hem arribat al nivell d'estar, diguéssim, al lloc que toca? A veure, vostè deia, ens ho hem de dir.
O sigui, acabo el tema del curs, de la valoració del curs, perquè ens ho hem de dir, perquè quan vostè ho comentava, jo pensava, molts dels països del nostre entorn, la majoria dels països del nostre entorn, França, Alemanya, a la Gran Bretanya, Itàlia, no han estat capaços de mantenir les escoles obertes tot el curs, tots els dies del curs escolar. I, per tant, això és important dir-nos-ho també, avui, un cop que està acabant el curs. Pel que fa al retard, jo, la paraula retard, li dono una mica la volta. L'aprenentatge, el que també ens ha ensenyat la pandèmia, que ja ho sabíem, però ha accelerat aquest aprenentatge, és que hem de ser capaços de transformar l'educació cap a un ensenyament molt més competencial, on no només s'imparteixin coneixements, que també són molt importants, però que aquests coneixements vagin sempre acompanyats d'aprendre a fer les coses, aprendre a ser i aprendre a conviure. I aquest ensenyament competencial, la pandèmia ens l'ha... hem hagut d'adaptar-lo també amb un ensenyament també molt més d'acompanyament. La vessant emocional ha estat molt important durant la pandèmia i ho continuarà sent el proper curs. I, per tant, el que hem fet és ser més conscients també del que és important a l'educació. I, per tant, no parlaria només de coneixements, sinó que hem après altres coses, segurament, que ens complementen i potser seran més importants per anar avançant al llarg de la vida que coneixements concrets, que insisteixo, els coneixements són molt importants. I, per tant, doncs, el que hem de fer és aprendre el que ens ha passat i seguir avançant cap a un ensenyament que realment doti els nostres infants i els nostres joves de les millors eines per prendre les millors decisions al llarg de la seva vida en un entorn molt diferent del que havien viscut generacions anteriors, en un entorn canviant. Escolti'm, estem educant joves per professions que segurament encara no saben que existeixen. I ni nosaltres ho sabem, no? Perquè el món està molt canviant. I aquesta adaptabilitat, aquesta capacitat d'adaptar-se a les situacions, l'educació també ha de donar resposta amb aquest aprenentatge. Això, com se sol dir, no para. Estem fent valoració del curs anterior, però vostès estan ja treballant de ple per al curs 2021-2022. Un curs on hi ha un nou equip al capdavant del departament. Però sí que m'agradaria destacar que molts dels perfils d'aquest equip venen de centres educatius. Per exemple, en el cas de les Terres de l'Ebre, vostè ha revalidat en el càrrec a la directora dels serveis territorials, a la senyora Montse Perelló. Doncs nosaltres teníem clar, com a conseller tenia clar, que m'havia d'envoltar d'un equip amb noves mirades i nous perfils. I això no vol dir que els que hi havien fins ara no ho fessin bé, en absolut. Vol dir que davant d'aquesta nova etapa educativa necessitem noves maneres d'afrontar situacions. I això bàsicament ha passat per incorporar perfils que directament venen dels centres educatius. Hem incorporat moltes direccions al Consell de Direcció del Departament. Tenim mestres al Consell de Direcció del Departament, que fins ara no n'hi havia, i aquest per mi era un tema clau. Tenim moltes dones. Al Consell de Direcció m'acompanyen 8 dones i 3 homes, que això també s'alinea una mica amb el número de professionals que tenim femenins a l'educació, que és el 70%. No hem fet paritat, eh? No hem fet paritat. Hem fet 70% que ens treballen al sistema educatiu, 70% de càrrecs al Consell de Direcció. I dins dels serveis territorials hem seguit també la mateixa línia. A l'hora de... Hem incorporat, es renomen pràcticament tots els serveis territorials, i hem incorporat direccions que ens arriben directament d'haver viscut des de primera línia l'any de la Covid. I, si em permet... De fet, l'única directora territorial, l'únic director o directora territorial que segueix al seu lloc és la Montse Perelló, a Terres de l'Ebre, i va ser un plaer per mi quan li vaig proposar a la Montse la seva continuïtat i em va dir que sí, perquè és una persona que treballa de forma fantàstica i que, a més, treballar de forma fantàstica ho fa molta gent, però ella té un plus, la Montse, i és que sap... trobar aquests engranatges de compartir, de comunicar-nos i de donar servei públic, que al final som servidors públics, a tots els centres educatius de la demarcació de Terres de l'Ebre. Justament pocs dies vostè presentava tots els nous directors i directores de servei territorial, ho vam veure a través de la nota de premsa que des del departament es va enviar. Sabem que també des del departament darrerament s'ha enviat una enquesta directament als professionals i a les direccions dels centres per tal que es pugui conèixer de primera mà les necessitats d'aquests centres. A grans trets, pel que se va coneixent d'aquesta enquesta, no sé si han pogut ja veure totes les respostes, quines són a grans trets les necessitats que tenen els centres catalans? Totes les decisions que prenem des del Departament d'Educació haurien de tenir impacte dins d'una aula. Haurien de ser eines,
pels nostres mestres i pel nostre professorat per fer el millor possible la seva feina, per ser els millors mestres i per ser el millor professorat. I, per tant, volíem conèixer de primera mà com els nostres mestres i professors que estan a les aules, què en pensaven de molts temes, quins marges de millora veuen que tenim des del Departament d'Educació, cap on havíem d'orientar algunes preses de decisions, i per això vam fer aquestes enquestes. Dir-li, i això pràcticament és primícia, perquè les dades ens les han passat fa pocs dies, 50.000 qüestionaris, hem rebut més de 50.000 qüestionaris com a resposta d'aquestes enquestes que vam enviar. No són tant enquestes, són preguntes qüestionari. Per tant, hem rebut més de 50.000 qüestionaris i això vol dir que realment... I era un qüestionari llarg, que tot es pot millorar. Quan comences a fer una cosa la primera vegada segur que la pots millorar i més endavant segur que també. I per tant, el temps de resposta estava entre 25 i 30 minuts perquè es faci una idea, perquè preguntàvem moltíssimes coses. I responent directament a la seva pregunta, encara no tinc informació concreta de les respostes perquè les hem rebut, estava fins a primers de juliol teníem temps de resposta i ara estan explotant les dades i estan veient una mica doncs, com fem aquest anàlisi. Ara bé, l'objectiu del departament és que a finals de setembre, primers d'octubre, puguem fer transparència dels resultats d'aquest qüestionari i a partir d'aquí anar prenent les decisions en funció de les respostes que ens ha fet el nostre col·lectiu i els nostres professionals. No obstant, conseller, en base a aquestes 50.000 respostes que vostès han rebut i en base a les necessitats que es transmeten a través d'aquestes enquestes, per dir-ho així, això planteja que per al departament s'obri tot un repte, no?, per intentar donar resposta, si no la totalitat, si la gran majoria de les demandes que venen des dels centres. I tant, així és. Nosaltres estem al servei dels nostres centres educatius i, per tant, la presa de decisions ha d'anar alineada amb el que realment, com poden ser més útils i amb el que realment es necessita dins d'un centre educatiu. Un dels aspectes que m'ha après també de la pandèmia és que els recursos públics, com més adaptats puguin estar dins de cada centre educatiu, molt millor. No és, tots els centres educatius són diferents. Ells han de... Ens creiem l'autonomia, ens creiem el lideratge distribuït. I, per tant, els centres educatius són els que han de prendre les decisions des de la proximitat, perquè són els que coneixen a les famílies i als alumnes amb nom i cognom, a l'alumnat amb nom i cognom. I, per tant, sí, sí, és un repte, però per això estem. Per això ocupem aquests llocs de responsabilitat per donar resposta a aquests reptes. El que em diu vostè, l'equip directiu de cada un dels centres tindrà, no sé si més poder de decisió a l'hora d'autogestionar, no?, les seues necessitats. Hem d'avançar cap a aquest camí, sens dubte. Els equips directius, lideratges compartits, lideratges distribuïts, i han de ser capaços de prendre el màxim de decisions possibles perquè són els que realment en saben més per prendre les decisions concretes que afecten el seu centre educatiu. Sí que li vull dir, conseller, que a les Terres de l'Ebre, en els últims anys des del departament, s'ha treballat molt en molts aspectes, però jo destacaria dos, que són sobretot el tema dels instituts escola i també de la formació professional. Separem-ho, parlarem primer d'un i després de l'altre. I m'atreviria a dir que una mica ara s'està reconeixent, no?, aquesta tasca que s'ha fet a Terres de l'Ebre. I tant, sens dubte. Nosaltres hem treballat diferents aspectes focalitzats en... una mica en la línia del que li comentava. La presa de decisions també des del Departament d'Educació ha d'estar molt contextualitzada al territori. I Terres de l'Ebre té singularitats que hem de ser capaços d'adaptar-nos-hi i som capaços d'adaptar-nos-hi. N'hi comentaré tres. La primera, els instituts d'escola. Aquest departament ha apostat pels instituts d'escola. En tenim 97, un centenar, dels quals més de 70 els hem creat els darrers 3 anys. I a Terres de l'Ebre n'hem creat 3. A Terres de l'Ebre hem creat els instituts d'escola d'Amposta, Tortosa i Perelló. I, per tant, doncs, anirem avançant amb aquest model organitzatiu, que no ha de ser únic dins del sistema, però que ens ha de servir per donar resposta també amb aquesta continuïtat pedagògica entre primària i secundària. A partir d'aquí hi ha un segon àmbit, que és la formació professional. És molt important la formació professional. S'ha fet un mapa de necessitats i de perspectiva de la formació professional a les Terres de l'Ebre. Aquest mapa ens identifica 4 blocs, bàsicament. El primer bloc seria tot el relacionat amb l'agricultura i els temes aqüícoles i tot el tema relacionat amb la pesca. Aquest seria un bloc de formació professional on hem de focalitzar l'oferta, perquè l'oferta de formació professional, em permet que li faci un parèntesis, l'oferta de formació professional, i ara ens hi estem trobant en un moment on hi ha molta demanda, i per tant és una fantàstica notícia que hi hagi molta demanda. Però la formació professional hem de ser capaços no només de donar resposta a la demanda, sinó sobretot, de donar resposta
amb una demanda que s'adapti a l'entorn, a l'ocupabilitat i a l'entorn de les empreses de cada territori. Això és molt important, perquè després la formació professional, l'èxit, és, i encara ho serà més, quan siguem capaços, amb la dual, de que aquesta ocupabilitat pràcticament sigui immediata. Aquí està el repte. Per tant, a Terres de l'Ebre li deia un bloc de la part més d'agricultura, un bloc nou relacionat amb l'energia i aigua, molt important a Terres de l'Ebre, aquest bloc, un altre relacionat amb el turisme i els serveis, i després hi hauria un altre bloc amb tota la part de digitalització, informàtica, nous reptes que podem tenir dins d'aquest àmbit tecnològic. Per tant, vostè li augura futur aquests nous oficis que d'alguna manera s'estan promocionant a través de la formació professional. Sens dubte, i tant que sí. Hi ha un tercer tema, si em permet, que li deia, són tres temes i n'hi ha dit dos, per tant, un tercer tema, i és l'aposta també per la ruralitat. Nosaltres a les Terres de l'Ebre estem fent una aposta també per les escoles bressols rurals. Les escoles bressols rurals són molt importants perquè l'escola és la que dona vida a un poble i, per tant, si podem incorporar aquesta escola bressol rural dins de l'escola, és un pas més que fem per dinamitzar i per donar vida a aquell poble. I, per tant, des del Departament d'Educació estem ofertant una sèrie d'escoles bressols rurals al territori, a les Terres de l'Ebre, i ara estem canviant el model d'aquestes escoles bressols rurals. Un model que ho posarà més fàcil als ajuntaments. Un model on els ajuntaments, amb una competència que és municipal, hauran de financerament tindrà molt més fàcil mantenir les despeses, perquè el Departament d'Educació cobrirà molt bona part d'aquesta despesa, i el nostre compromís és que no hi hagi cap escola bressol que... Torno, perdó. El nostre compromís és que no hi hagi cap escola bressol rural que hagi de tancar per motius econòmics. Vostè sap que això és important, perquè en territoris com Terres de l'Ebre, en què sí que estem afectats, per exemple, pel despoblament rural, fixat en el... Posa l'accent, exacte. Fixat en el territori, això. Exacte. I, per tant, de cara al proper curs, que encara no ho hem presentat, el que farem és encara facilitar més aquest model d'escoles bressols rurals. Fa uns moments parlàvem de la formació professional. Malgrat tot, des d'alguns sindicats, recentment, s'ha denunciat, segons les seves paraules, un dèficit alarmant de l'oferta de places de formació professional i demanen urgentment un increment de l'oferta de cicles formatius de grau mitjà. Abans li comentava una mica, jo mateix ja m'he avançat i li parlava de la formació professional. Primer, que hi hagi increment de demanda de la formació professional és una molt bona notícia. És una molt bona notícia. Segon, aquesta demanda, també hem de ser conscients que ens ve en un context d'increment demogràfic. L'alumnat està pujant i tindrem més alumnes a la part de postobligatoris. I tercer, i també molt rellevant, des del Departament d'Educació, els darrers anys ja anem donant resposta a aquest increment de la formació professional. Aquest curs ofertarem més de 100 grups nous. Fins fa 3 anys teníem congelada l'increment de formació professional durant molts anys i, per tant, seguirem fent aquesta aposta. Que és molt possible que haguem d'incrementar més l'oferta? I tant que sí. Però, lligat amb el que li deia abans, hem de ser capaços d'incrementar una oferta que sigui coherent, que sigui adaptada i que sigui contextualitzada en el territori, en el municipi, en el barri o en el poble, on fem aquella oferta de formació professional. Perquè després això, el teixit, formació professional, alumne, centre i empresa. I la dual va per aquí. Hem de ser capaços de fer aquest triangle i coordinar-nos el millor possible per tal que aquesta empresa després acabi ocupant els nostres alumnes de formació professional. Conseller, no sé si un dels principals maldecaps, per dir-ho així, que s'ha trobat vostè en accedir a la conselleria, pel moment ha estat el recel, podem dir així, de les escoles concertades. No li sabria respondre si és mal de cap o no és mal de cap, perquè tenim molts reptes i jo intento afrontar-ho com un repte, perquè si no tindríem tants mals de caps que no podríem donar resposta als reptes de la millor manera possible. Per tant, el sistema educatiu català, el sistema educatiu de Catalunya, fa una oferta amb fons públics, escoles, centres educatius, instituts, de titularitat pública i de titularitat concertada. I, per tant, aquesta realitat existeix. Nosaltres, com a Departament d'Educació, la línia amb la que hem d'avançar és que aquesta oferta amb titularitat pública i titularitat concertada vagi avançant cap a disposar de les mateixes condicions. Què vol dir disposar de les mateixes condicions? Vol dir que
han de reflectir totes les escoles finançades amb fons públic, han de reflectir l'entorn i han de reflectir les famílies que viuen en aquell entorn. No podem tenir escoles concertades, no podem tenir escoles ni públiques ni concertades que segreguin, no podem tenir escoles ni públiques ni concertades amb qualsevol tipus de discriminació d'accés. I, per tant, dins de l'entrada del sistema hem de fer un repartiment equilibrat dels alumnes amb totes les escoles finançades amb fons públic. I aquest és el camí que farem i aquest és el camí que nosaltres tenim molt clar que hem d'anar avançant per lluitar contra la segregació i per realment transformar qualitativament el sistema educatiu català. Aquests fronts oberts que vostè comentava, no sé si és un front o no, què espera vostè de la sentència que s'ha de pronunciar sobre la immersió lingüística, sobre aquest 25% de classes en català? Nosaltres vam fer un recurs pel que fa amb aquesta sentència. A Catalunya no hi ha un problema lingüístic. De fet, hi ha molt poques famílies que estiguin demanant aquesta adaptació i, per tant, encara no ens ha arribat la sentència, no ens ha arribat del TCJ i quan ens arribi la sentència ens pronunciarem. Però el que sí que tenim clar és que a Catalunya la llengua vehicular és el català i no hi ha un problema real de llengua. Ens ho diuen els resultats de les proves de competències. Nosaltres hem de tenir joves que surtin del sistema educatiu havent après el català, havent après el castellà i havent après l'anglès, que aquí tenim també encara un repte que l'aprenguin. I altres llengües, si calen, quartes llengües, altres llengües. I, per tant, doncs, el problema lingüístic no existeix i quan ens arribi la sentència, si ens arriba, doncs actuarem en conseqüència. És el que volia comentar. Sobta bastant, no?, que sent Catalunya el territori, un dels territoris on les proves competencials són, en aquest cas en castellà, són més brillants, són millors, es posa en dubte el sistema que fins ara s'ha portat a l'escola pública catalana. Malauradament, ja estem acostumats que hi hagi judicialització de situacions que no són un problema pel país, però que altres volen fer semblar que són un problema pel país. I, per tant, nosaltres ferms defensant els interessos del país, els interessos de Catalunya i els interessos de tots els nostres ciutadans, de tots els que viuen al país. Honorable conseller Josep González Cambray, sorts, encerts i moltes gràcies avui per visitar els patrons de Canal Terres de l'Ebre. Moltes gràcies a vostès. I a tots vostès només ens resta dir-los que demà tornarem, mateix dia, mateixa hora, aquí al Canal Terres de l'Ebre amb l'espai i l'entrevista. Acabem de passar una bona jornada.